Bé, bona tarda a tothom. Avui he de fer una cosa una mica estranya, que és presentar-me a mi mateix, perquè l'organitzador, el Felip d'Arqueonet, té compromisos, no pot venir fins aquí una estona, i em va dir, si no et sap greu, presenta't tu mateix, i dic, per descomptat que no em sap greu. Per tant, si em permeteu la grolleria, doncs cantaré les meves lloances jo mateix. Soc Jordi Vidal, professor d'Història Antiga a la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en assiriologia, per tant, ja podem imaginar que el tema que tractarem avui està ben dedicat al món del Pròxim Orient Antic, al món cuneïforme, que és el món on crec que puc dir alguna cosa amb criteri. Volia agrair, encara que no hi sigui, volia agrair al Felip que m'hagi convidat a fer aquesta sessió. Ja és la segona vegada que em convida, per tant, suposo que la primera ho hauria fet mitjanament bé perquè va quedar content. De totes maneres, li agraeixo que hagi repetit la confiança i m'ofereixi la possibilitat de fer aquesta segona sessió en aquestes masterclass d'Arqueonet. Bé, ja veieu el tema. El tema d'avui és un tema... és un tema complicat. És un tema complicat, és un tema que requereix certa sensibilitat a l'hora de tractar-lo, més tenint en compte com està el Pròxim Orient actualment, doncs és un tema que té unes connotacions evidents que no se'ns escapen i que bueno, tot i així intentarem fer-ho de forma perfectament entenedora i professional. Jo he organitzat la sessió d'una hora, hora i quart aproximadament. Clar, depèn de si m'embalo, perquè a vegades m'emociono i llavors vaig molt ràpid. Llavors serà una hora i tindrem mitja hora per fer preguntes, comentaris. Si no, doncs, bueno, ja intentarem que no quedi res per resoldre si hi ha alguna cosa que no m'he explicat bé. I comencem, sense més preàmbul, comencem amb el tema dels sacrificis humans al Pròxim Orient Antic. I em permetreu que abans d'entrar en matèria dediqui un breu apartat a definir conceptes, sobretot el concepte de sacrifici al Pròxim Orient. Clar, en principi tots ens imaginem ja, tots ja sabem què és un sacrifici, però cada cultura té les seves particularitats i crec que no està de més que dediquem un moment a analitzar aquesta qüestió. És interessant notar ja de bon començament que la paraula sacrifici per nosaltres té evidentment una connotació negativa, de pèrdua, de pèrdua en ocasions dramàtica. Però també és cert que des d'un punt de vista etimològic la paraula sacrifici no té aquest sentit. Com us he posat aquí, sacrifici és una paraula composta llatina, sacro facere, que vol dir, no vol dir res més que fer sagrat. I fer sagrada una cosa, en principi, no té per què connotar ni mort, ni pèrdua, ni cap qüestió d'aquest tipus. És a dir, originàriament, un sacrifici, i també s'entén així al Pròxim Orient, simplement és agafar o bé un objecte o bé un ésser viu i convertir-lo en sagrat. Sí que és veritat que normalment aquest acte de sacralitzar l'objecte, en el cas dels éssers vius, implicarà la mort. Però també és un sacrifici, com us he posat aquí, les ofrenes de materials inanimats. Per tant, quan nosaltres agafem els textos del Pròxim Orient Antic i també el material arqueològic, veiem que hi ha aquesta dicotomia. El material que serveix com a sacrifici, el material que serveix per intentar posar en contacte les persones amb l'esfera de lo sagrat, amb l'esfera divina, és un material que pot ser, insisteixo, o bé un objecte inanimat o bé un ésser viu. Perquè s'entengui una mica millor, us he posat algun exemple. Aquí ara ens anem, a veure si sé com funciona això, sí, ens anem a la ciutat d'Ugarit. Suposo que us sona, perquè als meus alumnes segur que els hi sona, perquè parlo sempre d'Ugarit, vaig fer la meva tesi doctoral sobre Ugarit, per tant ja és això, i els que sou deixebles del Felip, doncs suposo que també us ha parlat sovint d'aquesta qüestió. Ugarit, situada a la costa nord de Síria, era sens dubte el port comercial mediterrani més important, sobretot durant l'edat del bronze final. Això explica la rellevància d'Ugarit, que és un poble, és una ciutat que no té una potència política especial, simplement era un lloc molt cobejat pels grans imperis, precisament per això, perquè era un nus comercial importantíssim. Però aquí no m'interessa per això Ugarit. Aquí m'interessa, com a exemple, perquè a Ugarit, els arqueòlegs que excaven allà des del 1929 fins al 2009, fins a la guerra de Síria actual, han descobert nombrosos santuaris i un d'ells és aquest, el número 9,
conegut com el santuari hurrita. Se li diu així bàsicament perquè van aparèixer molts textos, tauletes cuneïformes escrites en llengua hurrita. Però jo vull cridar l'atenció sobre un fet, que és que al seu interior va aparèixer aquest objecte que teniu aquí a la imatge, que és un objecte ben curiós. Clar, formalment no té massa secret, és una destral, ja ho podem veure que és una destral, però és una destral peculiar, peculiar sobretot pels materials del que està feta. És una destral, i estem situats, no ho he dit, al voltant del 1300 abans de la nostra era aproximadament, d'acord? Doncs bé, és una destral de ferro, i el ferro al 1300, com sabeu, és un material que encara no és un material útil, no existeix la tecnologia per fondre el ferro encara es treballa mitjançant cops de martell. I el resultat final és una eina que no és ben bé útil perquè no té la força o la consistència que, per exemple, que pot tenir una peça de bronze, d'acord? Això què ens vol dir? Que aquesta destral no estava feta per fer la guerra. És una destral simbòlica. A més, si ens fixem en el mànec no s'ha conservat, però la peça que servia per contenir el mànec és una peça de bronze, aquesta sí que és de bronze, però, si us fixeu, amb incrustacions d'or. I a més té unes formes peculiars, està fet, potser l'imatge no es veu prou bé, però està fet amb caps de lleó, és a dir, és una peça molt elaborada. Clarament no estem davant d'una destral que es portés a la guerra, estem davant d'un objecte de prestigi, un objecte de prestigi que es va dipositar al temple, aquest el temple del santuari hurrita, com a ofrena. El significat no el sabem, perquè en això, clar, l'arqueologia difícilment pot arribar a explicar-nos quin context cultural va donar lloc a la deposició d'aquesta ofrena. Però, en aquest cas, podem recórrer, per mirar d'interpretar la qüestió, els textos escrits. És veritat que si nosaltres mirem els textos ugarítics, no trobem cap referència a aquest tipus de destral, per tant no ens ajuda. Però, si ens anem a prop d'Ugarit, a la ciutat d'Emar, que està situada aquí, a la gran corba de l'Eufrates, allà va aparèixer una col·lecció de tauletes molt, molt interessant, perquè són tauletes d'un tipus que normalment no tenim atestiguat a d'altres llocs del Pròxim Orient. Són tauletes que bàsicament el que contenen són instruccions rituals. És a dir, són manuals, com un manual d'instruccions de com s'havien de fer determinats rituals. La que us he posat aquí és un fragment d'una tauleta que és aquesta que es va anomenar la Emar 369, perquè és la 369 tauleta que va aparèixer a Emar, no té cap misteri més. Però de què ens parla aquesta tauleta? És una tauleta molt interessant perquè, com us deia, recull les instruccions que s'han de realitzar per tal d'entronitzar la sacerdotessa del déu Baal. La sacerdotessa del déu Baal és el càrrec religiós més important d'Emar, és a dir, la jerarquia d'Emar estava dominada, la religiosa em refereixo, està dominada per aquesta senyora, una sacerdotessa dedicada al déu de la tempesta. És un càrrec vitalici i que només es renovava, òbviament, com diu el seu nom, per la mort de l'antiga sacerdotessa. Doncs bé, l'arribada d'una nova sacerdotessa era un procés complicadíssim que durava dies i dies i dies, perquè estem davant d'un càrrec, insisteixo, molt important, i per tant se'l va revestir de tot un seguit d'accions rituals que connotessin la importància del càrrec. Doncs bé, fixem-nos, en un moment donat, se'ns diu, en aquest procés d'entronització de la nova sacerdotessa, es diu, la destral divina va al davant d'ella, és a dir, de la sacerdotessa. A més va acompanyada de les cantants que van al seu davant. Quan ella entra a la casa del seu pare, llavors els cantants, en un altar dedicat al déu Ninkur, dipositen durant 7 dies la destral divina. Clar, per tant, és fàcil suposar que el cas d'Ugarit sigui una cosa semblant. Això que hem vist abans, que ens semblava una destral prou bonica, prou curiosa, segurament per Ugarit és una destral divinitzada. Aquí ens parla de la destral divina, una destral que conté l'essència d'un déu. Segurament el que tenim aquí és això, com a ofrena, com a sacrifici, en el sentit etimològic del terme, com a element sagrat, es fa servir aquesta ofrena que es diposita en un lloc, en un espai religiós, com pot ser el temple hurrita, o en aquest cas l'altar dedicat al déu Ninkur. Aquí tenim un exemple d'objecte ofert com a sacrifici. Aquí algú podria dir, no, això és una ofrena votiva. Bueno, això és una qüestió semàntica. Des de la perspectiva del bronze final, el Pròxim Orient és un sacrifici, perquè simplement és un objecte que se'l revesteix de sacralitat per fer una acció religiosa. L'altra cosa és que és cert que si vosaltres mireu la bibliografia
d'això no se'n dirà mai sacrifici, se'n dirà que és això, una ofrena votiva. Però, insisteixo, el sentit original és el de sacrifici. I per descomptat, al Pròxim Orient també tenim nombrosos exemples de l'altre tipus, és a dir, d'ofrenes com a material sacrificial d'éssers vius. I de nou us he posat un cas aquí, que també prové de la ciutat d'Ugarit. A la ciutat d'Ugarit va aparèixer aquest text ritual molt important. I per què és molt important? Perquè fixeu-vos qui és l'oficiant, el rei. Clar, si és un ritual, normalment els rituals els portaven a terme especialistes cultuals, nosaltres en diem sacerdots. Des de la seva perspectiva no eren ben bé sacerdots, eren experts en desenvolupar el culte, però no eren gent que fos capaç d'emetre doctrina, com pot ser un sacerdot actual. No, són bàsicament això, experts en fer rituals. Doncs és el que tenim aquí. No es dedica a aquest ritual, no el porta a terme un expert d'aquest, sinó el mateix rei en persona. Per tant, ja ens indica, estem davant d'una cosa molt important. Ara, vosaltres podríeu preguntar, quina cosa? No ho sabem. I no ho sabem per què, per una cosa molt senzilla. Perquè qui va escriure aquesta tauleta ja sabia a quina va dedicat i per què es feia aquest ritual. I com que ell ja ho sabia, i segurament el lector també ho sabia, no calia posar-ho per escrit. El problema és que nosaltres, historiadors, anem 3.000 anys després i ja no en tenim ni idea. Per tant, podem reconstruir perfectament aquest ritual, però no entendríem res. M'explico? Aquest és el gran problema de molts dels documents cuneïformes, que hi ha tot un seguit d'informació que no es posa per escrit perquè el lector original ja la coneix, però nosaltres, que no som el lector original, la desconeixem i, per tant, l'hem perdut per sempre. No m'enrotllo més. El que vull dir amb això és que aquest ritual tan important, si us fixeu, implica, entre altres coses, l'ofrena, diu, quan el rei ha de sacrificar a la capella, s'entén a la capella que hi ha a l'interior del palau, quan el rei sacrifica el déu Ílip a l'interior de la capella, què ofereix? I ara ens explica quin és el material sacrificial. I és on apareix la novetat respecte al que havíem vist abans. Comença parlant de vísceres, no es diu de què, però ja estem davant d'un ritual que implica la mort d'un ésser viu. Després tornem a el que havíem vist abans. També hi ha plata i or, un bou i un xai en holocaust per al déu Ílip. Un xai, he resumit perquè podríem estar tota la sessió, perquè és una tauleta llarguíssima amb ofrenes als déus. Un xai per al déu Ilu, el déu més important del panteó d'Ugarit, en holocaust, i dues aus per al déu Xamanu. Per tant, aquí veiem ja la doble tipologia. El material sacrificial pot ser tant ésser viu com objecte. També seria interessant, i de nou no podrem respondre, ja tindreu la sensació que moltes coses plantejaré més preguntes que no respostes. Per mi aquesta és la gràcia de lo que ens dediquem, però també entenc, no, que algú que vingui a escoltar certeses, doncs aquí sortirà una mica decebut perquè jo dubto més que no afirmo, per desgràcia. Això us ho deia perquè, clar, seria interessant saber què és el que fa que s'opti en ocasions per un tipus d'ofrena i en ocasions per un altre. I de nou passa exactament el mateix que us he dit abans. Els que ho fan ja ho saben, perquè a Ilu li correspon un xai i perquè a Ilip li correspon tot l'altre. I perquè a Xamanu ni xai ni or sinó aus. I com que ja ho sap, i qui ho ha de fer també ho sap, no ho escriu, però nosaltres no entenem quin paràmetre fa que a un se li ofereixi una cosa, un ésser viu, a un altre se li ofereixi metalls preciosos, no ho sabem. Tampoc no sabem, des de la seva perspectiva, què és més valuós, si oferir un xai o oferir un lingot d'or. Que un pensaria, home, òbviament un lingot d'or. Però no està tan clar, perquè nosaltres ho pensem des de la nostra perspectiva actual perfectament materialista. Però potser en aquell moment un xai que ha crescut a l'interior del temple Urrita d'Ugarit, que ha estat criat pel mateix rei en persona, és quelcom valuosíssim. Per tant, tampoc no podem arribar a determinar quin d'aquests materials és més valuós. Ni sabem per què es fan servir, ni sabem quins tenen més valor. Bueno, què hi farem? Això sí que ho podem arribar a determinar. Per què es fan rituals? Per què es fan sacrificis, perdó, al Pròxim Orient? Dels dos tipus, és a dir, és igual, independentment de quin sigui el material. Què es busca amb això? Doncs bé, seriant, fent taules dels diferents sacrificis, dels diferents rituals que tenim, podem arribar a la conclusió que es fan amb una triple finalitat que no és excloent, poden ser complementàries. Veiem que és freqüent que es facin aquestes ofrenes, regals als déus per obtenir quelcom a canvi. Un ritual que se'n diu propiciatori, és a dir, aconseguir el favor de la divinitat
per alguna cosa, perquè la terra sigui especialment fèrtil, perquè em doni el seu favor al camp de batalla, pel que sigui, perquè la meva dona tingui fills sans, d'acord? Intentar aconseguir el favor del Déu mitjançant aquests regals, aquestes ofrenes. Hem d'entendre, per tant, aquest material com regals per aconseguir, per garantir el favor del Déu. Bueno, és una opció que està molt ben atestiguada. Després veurem algun exemple. Segon tipus d'objectiu, els rituals de pas. És freqüent que quan les persones canvien en una etapa important de la seva vida, sigui el matrimoni, sigui el pas de la infantesa a l'edat adulta, o sobretot el ritual de pas més important, que és la mort, es facin aquestes ofrenes per garantir també que aquest ritual, i per tant està relacionat amb l'anterior, que aquest ritual, que aquest traspàs, perdó, aquest moment liminal, tingui èxit, que jo arribi bé al món del més enllà, o que el matrimoni sigui propici, etcètera, etcètera. I finalment tenim l'últim cas, que és l'acció de gràcies, que està molt relacionat amb els anteriors també. Jo he demanat al Déu, el Déu m'ho ha concedit, doncs estic agraït envers el Déu i li faig de nou una ofrena sacrificial com a mostra d'agraïment perquè m'ha concedit la victòria al camp de batalla, m'ha concedit un matrimoni pròsper i agradable, jo què sé, el que li hagis demanat, no? Salut, etcètera, etcètera. Serien els tres casos que propicien aquest tipus de sacrifici. I de nou, perquè em creieu i que veieu que no m'ho invento, exemples. Aquí us he posat de nou una tauleta ugarítica, que és una tauleta que celebra l'any nou, el mes de Rish Yain, que vol dir el primer mes de l'any, que des de la perspectiva ugarítica no és el mes de gener, sinó que és el mes de setembre, d'acord? Doncs bé, el mes de setembre es fa un ritual, el ritual que de nou he resumit, però que teniu aquí, i de nou està implicat el rei, per tant ja veiem que és un ritual especialment important. Diu, el mes de Rish Yain, el dia de la lluna nova, es tallarà un raïm per a ell o Ilu en ofrena pacífica. El dia 13 el rei es rentarà, quedant purificat. És a dir, no és una dutxa, és una ablució per tal que el rei pugui realitzar el sacrifici purificat. El dia 14 es farà l'ofrena de les primícies. També s'oferiran dos xais a la senyora de... I ara comencen les divinitats. A la senyora de les mansions. Dues aus a les gens divines, ho hem d'entendre com l'assemblea, o alguna assemblea divina. Després entrarà el rei dintre d'aquest recinte religiós i dues ovelles i un colom domèstic es prepararan per la deessa Anat, un brau i un xai per al déu Ilu, etcètera, etcètera, etcètera. Què s'està fent aquí? Bàsicament s'estan fent ofrenes per garantir que els déus donguin un bon any, sobretot que donguin un bon any des del punt de vista de la fertilitat. Cal tenir en compte que estem davant d'un territori ugarit, d'un territori d'agricultura de secà i que per tant depèn molt del clima. Què s'està demanant? Que hi hagi pluges suficients, però no excessives, perquè no se'ns carregui els conreus, etcètera, etcètera. S'està demanant, en definitiva, que l'any sigui pròsper, sigui fèrtil, d'acord? I, per tant, es fan tots aquests sacrificis. Aquí tenim clarament un ritual propiciatori. Es fan aquestes ofrenes per garantir el favor dels déus de tot el panteó ugarític en aquell any. I ara veurem un exemple de ritual d'acció de gràcies. I ara deixem Ugarit i ens anem al moll de l'os, ens anem al món assiri, ni més ni menys. I el món assiri, ja quan parlem de Síria, tothom li ve al cap l'exèrcit, la guerra, l'imperi, etc., no? Que és el que més caracteritza aquest món assiri. Aquí el que veiem és un fragment d'un gran ritual d'acció de gràcies. Els assiris, l'any 653, comandats per el rei Assurbanipal, han aconseguit crear l'imperi més gran que hi ha hagut mai a la història de la humanitat. Un imperi que va des del Golf Pèrsic fins a Tebes. Han unificat tot el Pròxim Orient en sentit ample sota el comandament assiri. Concretament, l'any 653 va tenir lloc un fet militar molt important, que és la derrota d'un dels grans enemics dels assiris, que són els elamites. Doncs bé, per donar gràcies per aquestes campanyes militars victorioses, el rei Assurbanipal considera que és important donar una acció de gràcies cap a les divinitats i es dedica durant un seguit de mesos a anar recorrent a Síria visitant diferents capelles i santuaris donant gràcies als déus per haver-li donat les victòries militars en aquestes campanyes. I aquí veiem un fragment que he escollit i que ens serveix ja per introduir-nos en el tema concret que ens interessa, que és el dels sacrificis humans. Diu, en el mes de Tajritu, el cap d'Abdimilkuti, en el mes de Daru, el cap de Sandawarri, vaig tallar els dos caps el mateix any. Amb el primer no em vaig endarrerir, amb l'últim vaig ser ràpid.
interpretació curiosa, no? Per tal de demostrar al meu poble el poder del déu Aixur, el meu senyor, vaig penjar els seus caps del coll dels dignataris en processó per les grans places de Nínive amb els cantants i les lires. Què ens està parlant aquí? Ens està parlant, bàsicament, de totes les accions rituals que es porten a terme al final de la campanya, entre elles grans processons que es feien a l'interior de les ciutats assíries. Processons on participava, òbviament, el rei, que és el gran protagonista, participava l'exèrcit com a acompanyant del rei, i participaven també els vençuts. Veiem aquí dignataris, els quals, a més, se'ls dona un aspecte macabre, se'ls hi pengen els caps dels enemics vençuts, que se'ls hi posen allà com una part més de la seva indumentària i se'ls fa caminar per la ciutat. Clar, això no és un sacrifici humà, però ens permet introduir el concepte que vull tractar ara, que és com definim el que és un sacrifici humà. Això d'aquí jo crec que és una execució, però veiem les diferències. Bé, la definició que us he posat aquí tampoc no és molt difícil, no és res de l'altre món. Com podem definir un sacrifici humà? Doncs jo us proposo definir-lo com la mort d'un ésser humà que està provocada de forma intencionada en un context religiós. Insisteixo, no és res que no us imaginéssiu vosaltres mateixos, simplement ho exposo per deixar clar els conceptes. És important, crec jo, dir-ho, perquè d'aquesta manera, com a mínim, teòricament, ja podem distingir el que seria un sacrifici humà d'altres morts violentes, com pot ser un assassinat, una execució, etc etc. No és el mateix. Encara que el resultat per la víctima sigui el mateix, el concepte que hi ha al darrere no és el mateix en el cas d'un assassinat que d'un sacrifici, o en el cas d'una execució que pot tenir una finalitat més política. Un sacrifici, el que el diferencia és que té aquesta vessant religiosa. Ara bé, clar, a nivell teòric, ara ho tenim molt clar, que és un sacrifici humà, però i a nivell pràctic? És a dir, quan anem a les fonts, ho podem distingir tan fàcilment què és un sacrifici humà i què no ho és? Aquí comencen els problemes. Per exemple, us he posat aquí unes imatges molt típiques del món assíri. Si feu un passeig pel Museu Britànic veureu imatges com aquestes contínuament. Doncs els assiris, en la seva iconografia, van potenciar molt tot relacionat amb les seves campanyes militars i, per tant, també amb la mort, execució i tortura dels enemics. Bé, si us fixeu en el registre de dalt, veiem d'una banda, us fixeu aquí, hi ha dos enemics estirats al terra, els quals els soldats assiris, si us fixeu bé, està detallat, el que estan fent és arrencar-los la pell a tires. És a dir, els estan torturant i provocant la mort. Més endavant veieu aquí el soldat decapitant a un altre enemic. Només amb aquesta imatge, clar, definir si això és una execució d'un enemic o és un sacrifici és molt complicat. Un pensaria en principi, bueno, si són enemics de guerra, potser els estan executant i per tant no hi ha context religiós. Ah, però i si aquesta execució es fa en presència d'un sacerdot que està dictant unes fórmules religioses concretes, llavors ja estaríem davant d'un sacrifici humà. El que vull dir amb això és que a nivell teòric està molt clara la distinció, però a nivell pràctic sovint ens faltaran dades per poder definir si allò que estem estudiant és un sacrifici o és una altra forma de mort violenta. A baix tenim exactament el mateix. Això és un fragment d'un relleu molt famós que fa referència al setge i conquesta de la ciutat de Lachish. Si us fixeu, ja s'estan empalant els enemics. De nou, això és un sacrifici propiciatori per garantir una victòria en el setge o estem davant de l'execució dels enemics amb una finalitat, doncs, de causar terror entre la població que està veient com s'estan executant els seus súbdits? No ho sabem, ens falta context. Només amb les imatges no ho podem definir. Més imatges grotesques. Som molt aficionats als assiris a fer això que veieu aquí, que són muntanyes de caps tallats. Les tres imatges que us he posat, si us fixeu bé, totes elles són, doncs, això. Aquí veiem aquesta muntanya de caps tallats. Molt interessant, perquè si us fixeu, aquí al costat hi ha dos escribes. Un que està escrivint sobre tauletes de fang i l'altre que està escrivint sobre una mena de papir o de pergamí, que estan comptabilitzant caps. Clar, de nou aquí un pensaria, quina és la funció d'això? O si us fixeu aquí, tenim de nou muntanyes de caps tallats. Significat de tot això? Clar, hi ha qui diu, no, això simplement és
un registre per saber quantes baixes s'han provocat en l'enemic, i per això hi ha aquestes muntanyes i la gent que està prenent, prenent notes. Hi ha d'altres que diuen no, això d'aquí és una tàctica psicològica, crear aquestes muntanyes de caps tallats dels enemics serveix per imposar terror sobre els altres. I hi ha qui diu no, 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 això és religiós, perquè el que estem fent és crear una mena de monument amb les restes mutilades dels enemics, seria una ofrena cap a les divinitats. De nou ens falta context per poder definir-ho. El que és segur és que això passava, perquè hi ha també qui deia no, no, això és propaganda. En realitat això els assiris no ho feien. Ho feien. Ho feien perquè les excavacions a Lachish van trobar això. Una gran fosa amb 1.500 caps. És a dir, jo també em quedava més tranquil quan pensava que no ho feien. Però l'arqueologia confirma que sí, que per desgràcia era una pràctica habitual del món assiri fer aquesta... No sabem el significat, però per desgràcia sabem que ho feien. Bé, després d'aquesta llarga introducció ja entrem en matèria, que seria aquest dels sacrificis humans. Jo ho he dividit en dos apartats. Primer, els sacrificis humans, tal i com apareixen els textos escrits, a partir de dos exemples només, tampoc en tenim molts més. I després, a partir de les restes arqueològiques, també un exemple de sacrifici humà a nivell arqueològic, que a vegades són complementaris, a vegades no tenen res a veure, bueno, ja ho veurem. El que és veritat és que no és fàcil trobar sacrificis humans a la documentació mesopotàmica o de Pròxim Orient. Per tant, el fet de que tinguem moltes notícies de sacrificis d'animals o d'ofrenes d'objectes i tinguem poques notícies de sacrificis humans, segurament vol significar que el sacrifici humà era quelcom estrany en el món del Pròxim Orient. No era freqüent. Mentre que era freqüent que es sacrifiquessin xais o vaques, el sacrifici humà era, insisteixo, era anòmal. Existia, existia, però es reservava per determinades circumstàncies molt, molt especials. I veureu, a més, que quan els tenim atestiguats a nivell documental, la seva interpretació no és fàcil i requereix que els historiadors fem aquí un esforç interpretatiu important. El primer exemple que us he posat el vam trobar a la ciutat d'Ebla. La veieu aquí, una ciutat de Síria, i és molt antic, està datat aproximadament 2350. El curiós és que aquest exemple de sacrifici va aparèixer a un lloc que no, en principi no ho esperaríem, perquè el document on es parla d'aquest sacrifici és simplement una distribució de teixits, és a dir, és un document administratiu on el palau simplement recollia la quantitat de teixits que s'havien de destinar a diferents llocs. Lo curiós és que en una de les entrades llegim això: un teixit gúdul, tres teixits sal i tres teixits ip no sé què, tenyits. Posem aquests noms perquè no sabem què significa. És a dir, els donava aquest nom però no sabria dir-vos, ni els experts ho saben, quin tipus de teixit és. És un teixit que té aquest nom però no sabem a què correspon. Lo interessant és a qui van destinats aquests teixits. Són teixits per a tres badalu. Badalu significa governant en la llengua hebraïtica. Tres governants del país de Narum que han mort al temple d'Adda. Nosaltres sabem que aquest any, en què es fa aquesta tauleta, Ebla ha portat a terme una campanya militar contra el país de Narum. Per tant, veiem que aquests tres governadors que estan aquí a Ebla, és plausible, tot i que el text no ho diu, és plausible suposar que són presoners de guerra d'aquest regne enemic al qual s'ha derrotat. Però el curiós és el que els ha passat a aquesta gent. Diu, han mort al temple d'Adda. Com pot ser que morin uns governants presoners al temple d'Adda? Estaven de visita per allà i els hi va caure algú al cap? És absurd, no? El més lògic, el més plausible és suposar que si van morir allà és perquè els van executar a un recinte religiós com és aquest del temple del déu Adda. Si acceptem aquest apriorisme, aquesta interpretació, perdó, que és la que va proposar Giovanna Viga, que és qui va publicar el text, i que jo me la crec, o sigui, em sembla plausible, perquè si no hem d'oferir una alternativa, perquè van morir al mateix moment tres enemics que estaven presoners a Ebla en un temple. Clar, podem, insisteixo, oferir interpretacions rocambolesques, però el més lògic per mi
és aquesta, que van ser executats al temple d'Adda. A més, sobretot si tenim en compte qui és Adda. Adda és el déu de la tempesta. És una advocació també del déu Baal. Però és que el déu de la tempesta, a Ebla, funciona com a déu de la guerra. Per tant, si estem davant d'una campanya militar contra Anàrum i es sacrifiquen governants d'Anàrum, el temple del déu de la guerra, jo crec que és bastant també plausible suposar que estem davant d'un ritual d'acció de gràcies. El déu de la guerra ens ha concedit la victòria sobre el país d'Anàrum i li donem les gràcies. Li donem les gràcies sacrificant aquests tres personatges. Ens queda una pregunta, bueno, vàries per resoldre. Primer de tot, per què se'ls donen teixits a persones que han estat executades? Segurament perquè després de l'execució eren exposades en públic. I això veurem després que tenim una evidència arqueològica que sembla confirmar aquesta qüestió. És a dir, segurament els estan vestint després d'haver-los executat perquè un sacrifici, per descomptat, encara té més valor simbòlic si té espectadors, si hi ha evidència de que se'ls ha matat. D'acord? Per tant, segurament se'ls distribueixen vestits, teixits, perquè se'ls està preparant per una exposició pública després de la seva execució, perquè ja ho diu, ja estan morts, i llavors els donem vestits als morts, segurament, insisteixo, per la seva exposició pública. Repeteixo que veurem una confirmació arqueològica d'això. Més coses. Forma d'execució. Podeu veure que no tenim ni idea. Però tot i així, Giovanna Viga, quan publica l'article d'aquest fragment, diu, els van decapitar. Dius, ostres, on ho posa això? No ho posa enlloc, només diu que estan morts, fa servir el verb sumeri til, han mort. Però diu ella, es van decapitar perquè tenim iconografia a Ebla que indica que efectivament la forma freqüent d'execució era mitjançant la decapitació. I aquí teniu la prova que esgrimeix Maria Giovanna Viga. Aquest senyor que, si us fixeu, porta un cap a la mà i un sac al darrere amb més caps. A mi aquí em sembla que Viga ha anat una mica molt enllà, no? Em sembla una pirueta massa gran. Que és possible, sí, és possible que passés això, però aquesta única evidència, aquest fragment, em sembla molt per dir que efectivament aquells tres governants van ser sacrificats mitjançant la decapitació. En fons tampoc té més importància, però bueno, és un debat que està obert. I l'última cosa és, clar, normalment sí que tenim moltes notícies que fan referència al fet d'agafar com a presoners de guerra als dignataris o polítics importants, però no per matar-los, sinó perquè es converteixen en quelcom molt valuós per futures negociacions. Pots demanar grans rescats si t'has emportat un príncep o un governant. Per tant, no és freqüent que es procedeixi a la seva execució. En aquest cas, per tant, Ebla considera que és més important donar les gràcies al déu que el possible benefici econòmic o polític que podia obtenir negociant per aquests personatges. L'acció de gràcies a les divinitats en aquest cas s'imposa a consideracions, diríem, més pragmàtiques o més això, prosaiques. Aquell és un exemple. Ara veiem un altre possible exemple de sacrifici humà al Pròxim Orient. De nou, d'interpretació bastant difícil. Cronològicament estem a prop, perquè aquest text és uns 50 anys més antic que l'anterior, és del 2400 aproximadament. Ara bé, geogràficament hem marxat molt lluny, perquè això d'aquí és un text de la ciutat de Lagash, per tant de la baixa Mesopotàmia. Hem passat de la costa, gairebé de la costa de Síria, a gairebé la costa del Golf Pèrsic, ens hem anat a l'altra punta del Pròxim Orient. Aquest és un text molt interessant, que el que fa és recollir els donatius que el rei de la ciutat de Lagash li fa al seu fill perquè aquest dipositi aquests regals a dins de la tomba de la seva esposa que ha mort. No sé si m'explico, és una mica rocambolesc. És a dir, el pare li regala al fill material perquè l'inclogui a dintre de la tomba de la seva esposa, no del pare, sinó del fill que ha mort, jove, segur que ha mort jove. No? I ens fa aquí tot un llistat, un vestit, un llit de fusta, una cadira de boix, un trineu de fusta. Clar, la sorpresa arriba quan veiem un mirall d'ama de bronze i després una esclava. Clar, una esclava que es posa a l'interior d'una tomba, penses, clar, això estem davant
d'una esclava que ha estat sacrificada perquè acompanyi a la princesa morta. I després ja ens continua dient més coses, eh? Fixeu-vos que posa l'esclava al mateix nivell que un recipient d'oli perfumat o d'un recipient de mantega. Per tant, tindríem aquí un altre exemple de sacrifici humà, en aquest cas en honor, però, i això ho discutirem també després, no d'una divinitat, sinó en honor d'un ésser humà, d'una princesa. També és veritat que alguns assiriòlegs diuen no, us esteu equivocant, això no ho hem d'interpretar així, perquè certament, si us fixeu, és un llistat molt lacònic, gairebé és que no hi ha ni verbs, eh? Tots són substantius. Diu, en realitat, apunta una assiriòleg que es diu Michalowski, ho hem d'interpretar de manera diferent. El que està fent el pare és oferir-li al fill una esclava, però no perquè la posi dins la tomba, com la resta de coses, sinó perquè tingui fills amb ella. És una substituta de l'esposa morta. Clar, alguns rieu. Lo lacònic, l'esquematisme del text, ja ens permet fer aquestes elucubracions. Jo no m'ho crec massa, tampoc, perquè seria acceptar que unes coses van dins la tomba i d'altres no. Bueno, o sigui, jo prefereixo, bueno, prefereixo no, preferiria pensar que Michalowski té raó, però m'inclino a pensar més aviat que estem davant d'una esclava que va ser introduïda a l'interior de la tomba. Un altre exemple, però veieu que són exemples molt puntuals, gairebé tots són molt antics, de tercer mil·lenni, i no són molt explícits, és a dir, hi ha sacrificis humans, n'hi ha pocs, i a més, no s'explicita molt, no es presenta com quelcom que mereixi alguna reflexió, no, simplement es posa allà i ja està, d'acord? Anem a l'arqueologia, que sempre és més visual i més espectacular. I l'arqueologia, clar, en el cas de l'arqueologia, Pròxim Orient, sacrifici humà, per descomptat ja sabeu tots a què vaig, que és a les famoses tombes reials d'Ur. Les tombes reials d'Ur, unes tombes realment espectaculars, que jo crec que mereixen molta més fama de la que tenen, trobades gairebé de forma coetània amb la tomba de Tutankamon. I quina té més fama? Per descomptat, la tomba de Tutankamon, quan aquestes són, jo crec, de molt, molt més interessants. Aquí m'està sortint la vena antiegiptològica, però és igual. Aquestes tombes, com us deia, van ser excavades a la ciutat d'Ur, per tant estem de nou a la Baixa Mesopotàmia, entre el 1926 i el 1932. Bé, de fet, Bulley, que és qui les va excavar, del Museu Britànic, les va trobar abans, les va trobar el 1922, però el 1922 ell acabava d'arribar a Mesopotàmia. L'arqueologia mesopotàmica, no sé si alguns heu tingut l'oportunitat d'escavallar, és una arqueologia extraordinàriament complexa, perquè no és una arqueologia com l'egípcia, que bàsicament es tracta de buidar estructures de pedra. No, aquí estem davant d'una arquitectura de fang molt complicada d'excavar. Quan Bulley va començar a veure el que estava apareixent allà i que no en tenia res, va dir, espera, tapem això, i quan jo hagi après, porti aquí un temps, i hagi après a excavar a Mesopotàmia, ja les tornem a obrir. 4 anys després es va considerar que ja estava prou madur per fer-ho i va començar les excavacions en aquestes tombes reials d'Ur. Clar, el que va trobar allà va ser espectacular a molts nivells, espectacular a nivells de troballes. Si vosaltres aneu al Museu Britànic, clar, ja veureu les famoses lires d'or, veureu els cascos, veureu les joies espectaculars que van aparèixer d'or de lapislàtzuli a l'interior. Però aquí el que ens interessa remarcar és que moltes d'aquestes tombes no eren tombes individuals, sinó que eren tombes que tenien una particularitat molt curiosa, i és que eren tombes col·lectives. A més, tombes col·lectives que van ser segellades en un mateix moment. És a dir, els individus enterrats allà segurament és que havien mort al mateix moment. Tomba de Puabi, a més de la reina Puabi, van aparèixer 63 homes i dones. A la tomba de Kalamduk, 53 homes i dones. I després, la que us he posat l'imatge, una que li va frapar tant el pobre Leonard Bulley que no va tenir més remei, bueno, va tenir la idea de dir, això no, ni tomba de reina ni res. Això el va anomenar el gran pou de la mort, perquè allà van aparèixer 74 cadàvers, coetanis. La major part d'ells dones, 68 dones i 6 homes.
Aquí veieu la reconstrucció de com podia haver estat aquesta, aquest moment. Tots ells anaven equipats d'una manera específica, alguns anaven vestits de soldat, d'altres anaven ataviats amb instruments musicals, d'altres simplement eren conductors de carros. Però Woolley fa una descripció molt interessant del que va trobar, que us imagineu, no? O sigui, la troballa ha de ser, tu ets arqueòleg i trobes això, ha de crear un impacte important. Ell fa una descripció, escrivia molt bé Woolley i ens ho descriu així. Diu, los hombres yacían al lado de la cámara, cerca de la puerta. Los cuerpos de las mujeres estaban colocados en filas regulares atravesadas en el suelo. Todas estaban tendidas de costado, con las piernas ligeramente encogidas y las manos junto a la cabeza, y tan cerca unas de otras que sus cabezas reposaban en las piernas de las mujeres de la fila de al lado. Y aquí fue una interpretación interesante. Diu, después de que la droga hiciera su efecto, ya se tratara de sueño o de muerte, alguien iba a la tumba a dar el último toque a la colocación de los cuerpos. Què ens està dient aquí Woolley? Diu, segurament aquestes imatges dantesques que trobo aquí, aquestes càmeres plenes de cadàvers, no estem tant davant d'un sacrifici humà, sinó d'un suïcidi col·lectiu. I en què es basa per dir això? Diu, alguns dels cadàvers van aparèixer amb un recipient, una mena de got de fang al costat. Diu, segurament, també tinguem en compte que estem a l'any 1926, és a dir, no es podien fer anàlisis de continguts perquè no estem en l'època. Diu, aquest segurament seria el got que van fer servir per beure el verí. El verí, diu, o sueño o muerte, és a dir, un verí que fos o bé una mena d'opiaci que els deixés estabornits i es sellés de tomba, o bé un verí fulminant que provoqués la seva mort. Però sigui com sigui, ell ens està parlant d'un gran suïcidi col·lectiu, d'acord? Diu, un cop morts, com que jo me'ls he trobat tots ells molt ben posats, cal entendre que la tomba es va obrir, primer es va tancar perquè no sortís ningú, però després es torna a obrir per dipositar tots els cadàvers correctament. Per tant, diu, segurament la imatge aquesta que hem trobat tots ben arrenglerats seria una imatge que algú entraria després a dipositar molt bé tots els cossos. Perfecte. Woolley ha trobat tot això, però ara ens queda interpretar-ho. Aquest suïcidi col·lectiu, què significa? Si és que va ser un suïcidi col·lectiu. Ell mateix, Woolley, va oferir la primera proposta. Diu, no, està claríssim. Els reis i les reines el que volien era garantir-se anar al més enllà amb els seus servents, amb els seus soldats, amb les seves princeses, amb les seves donzelles que toquessin l'arpa. És a dir, són acompanyants en el món del més enllà. I aquesta interpretació la trobem repetida molt sovint. Però és una interpretació que no quadra gens bé amb el que nosaltres sabem del món del més enllà a Mesopotàmia, que és un món on no hi ha distincions entre rics i pobres, és un món fosc, on diuen els textos els morts es dediquen a menjar fang i a desitjar veure una miqueta de llum, és a dir, és un més enllà que no té res a veure amb el més enllà egipci. Segurament, Woolley, quan fa aquesta proposta, està pensant en el món del més enllà egipci, que sí que té aquestes connotacions, que el rei pot anar acompanyat dels seus seguidors. Aquí no, a Mesopotàmia això no passa. A Mesopotàmia, el concepte que tenen de més enllà no és aquest. No hi ha distinció, no hi ha jerarquia social en el món del més enllà. Per tant, aquesta proposta que fa Woolley, que pot semblar lògica, no encaixa bé amb el que sabem nosaltres de les creences en el món de l'ultratomba a Mesopotàmia. Per tant, seguim necessitant una explicació per què va passar això. Ara està molt de moda dir, no, això d'aquí bàsicament és una demostració de força, una demostració del poder del monarca. És una manifestació de la monarquia, de la institució com a tal, que ensenya davant dels seus súbdits que és una institució tan important que té el poder sobre la vida i la mort dels seus súbdits. Quan mor el rei, si el rei decideix que ha d'estar acompanyat pels seus súbdits, aquests l'han d'acompanyar. En el fons, és un argument ideològic per justificar això, el poder del monarca. Quina forma més espectacular, també més brutal, però més espectacular de mostrar el poder que obligar a la mort a determinats súbdits. Diu, és un argument ideològic. Seria la proposta més freqüent actualment. Cap, crec jo, una tercera possibilitat. Bé, crec jo i molta gent que ho ha dit també.
i és una cosa que m'he comentat abans, un ritual de pas. Ah, és que segurament, o cap la possibilitat, de que el rei o la reina facin això com mecanisme, com a ofrena als déus, si us plau, garanteix-me un accés al món del més enllà i com a, per facilitar, que em garanteixi, per aconseguir el teu favor, que em facilites l'accés, jo t'ofereixo carros, t'ofereixo joies, però t'ofereixo també vides. D'acord? És a dir, seria això, una mostra de ritual del més enllà. Vull accedir sense problemes al món del més enllà, t'ofereixo el més preuat. El més preuat entenent tant joies com persones com animals. Tot el material sacrificial possible. T'ofereixo tot, sisplau, deixa'm o garanteix-me una estada al més enllà honorable. Bueno, són tres opcions. De nou, clar, podeu escollir la que més us convingui. La primera jo us recomano que no l'escolliu, perquè no encaixa bé amb el context, però les altres dues jo crec que són possibles i fins i tot poden ser complementàries. Però aquí va passar una cosa molt interessant. I és una cosa que es publica en aquest article de l'any 2010. Buley, com us he comentat abans, fa les excavacions al 1926-32. En aquells moments, l'arqueologia està en un estadi molt incipient encara de desenvolupament. Això què vol dir? Que, sobretot, l'objectiu dels arqueòlegs, i no ho dic com a crítica, perquè si jo hagués estat d'aquella època hagués fet el mateix, era, sobretot, trobar peces espectaculars. Peces espectaculars pels museus, perquè, en el fons, els museus són els que paguen les excavacions i els museus, que són els patrocinadors, volen alguna cosa a canvi. I a canvi no volen idees o conceptes, no? Volen matèria que pugui exposar als seus museus. Per tant, l'objectiu de Buley, sobretot, era recuperar peces espectaculars per poder exposar-les al Museu Britànic. Això què implica? Pues que els cossos aquells que hem vist abans, que van aparèixer milers de cossos, què es va fer amb ells? Es van estudiar? No. Simplement, alguns en contacte amb l'aire es desfeien els ulls de Buley i d'altres simplement es van llançar les escombraries. No hi havia el costum que tenim ara de fer anàlisis dels ossos per veure com vivien, quines malalties tenien, tot això que ara és molt freqüent, i aquí he vist que hi ha alguns arqueòlegs i ho saben perfectament, llavors no era norma freqüent. Però vam tenir la sort que algunes d'aquestes restes sí que es van conservar. I es van conservar, i algunes les tenim al Museu de Pennsilvània. Tenim concretament aquests dos exemplars que veieu aquí. Un d'una senyora amb les joies, el de l'esquerra, i un soldat amb el seu casc a la dreta. Per què és important això? Clar, això en el seu moment es va guardar com a curiositat, o sigui, per exposar-ho al museu, no tenia cap més pretensió. Però ara tenim unes tècniques d'investigació que abans no teníem. I el que van fer els investigadors de l'article que us he posat abans va ser partir d'una premissa. Diu, i si els hi fem un tac a aquestes restes arqueològiques, a aquestes restes físiques, perdó? Què ens poden dir? Bueno, provem-ho, que ho fan als Estats Units. Als Estats Units hi ha molts diners per recerca, així que això aquí no ho podríem haver fet. Però als Estats Units, que poden dedicar molts recursos a aquesta qüestió, doncs deixen fer un tac a aquestes restes. I els resultats són interessantíssims. Per què? Perquè mostren que totes les restes conservades, que també és veritat que no són moltes, al final se'n conserven uns 17 cranis de la tomba, però que totes aquestes restes mostren un tipus de fractura al crani molt característic. Totes, invariablement, tenen un cop letal al crani. Un cop letal provocat, a més, per un tipus d'arma, que és un tipus d'arma típic d'aquesta època, que és aquesta mena de destral que apareix també a les tombes. Ja l'hem liat aquí, perquè això ens està canviant completament el que sabíem. La proposta que es fa el 2010 és Buley es va equivocar. Aquell suposat recipient no contenia cap mena de verí. En realitat, tots els individus que apareixen a les tombes van ser executats amb un cop letal al cap, amb aquest tipus de destral. És a dir, no hi ha un suïcidi col·lectiu. El que hi ha és una massacre amb finalitats religioses. O polítiques, o totes dues, si voleu. O sigui, per demostrar la qüestió aquesta, el que vulgueu. Però, a més, l'estudi d'aquestes restes va ensenyar que totes elles tenien traces de mercuri. Que a mi em dieu això i no em diu res. I què vol dir que hi hagi traces de mercuri? Ah, doncs els experts diuen que el mercuri té una propietat molt interessant i és que endarrereix el procés de descomposició del cadàver. I per què ho farien, això? Doncs perquè segurament
abans d'introduir els cadàvers a l'interior de les tombes, aquests cadàvers van estar exposats públicament. La qual cosa reforçaria una de les teories que us he dit abans. Per què el rei té interès, la monarquia té interès en demostrar públicament i ensenyar aquests individus? Perquè hi ha un argument ideològic darrere. La monarquia està fent aquests sacrificis humans com a mecanisme per reforçar la seva posició a l'interior de la societat. És una monarquia inqüestionable d'origen diví que, a més, té poder de vida i mort sobre els súbdits. I per això matem a les persones que acompanyaran el rei o la reina a la tomba i, a més, les exposem perquè, si no, si les matem i les introduïm a la tomba, això no té cap finalitat ideològica, ningú no se n'adona. Però si les exposem en públic, si la gent de la ciutat d'Ur ho veu, durant un temps, no sabem quan, per això se li posa el mercuri perquè no es podreixi, penseu la calor que fa Ur. Clar, d'alguna manera s'ha d'intentar endarrerir el procés de descomposició dels cossos, doncs seria mitjançant això. Aquest estudi, fixeu-vos com ens ha canviat la cosa. Resulta que estem davant no d'un suïcidi més o menys alegre de la gent, mira, me'n vaig amb el rei a la tomba. No, no. Estem davant de gent que va ser executada de forma brutal amb un cop al cap. A més, sembla que en sèrie, pam, següent, pam. D'acord? O sigui, és cert que el significat potser no canvia, però la forma d'execució sí que veiem que gràcies a aquest estudi sembla completament diferent. I si em permeteu, inicio ja l'últim apartat. L'últim apartat que ens canvia una mica tot el que estem dient fins ara, perquè nosaltres dèiem, home, hi ha sacrifici humà al Pròxim Orient? Sí, n'hi ha, però n'hi ha poc, és estrany. És estrany, sembla, a tot el Pròxim Orient, menys a una zona molt concreta, que és a l'àmbit cananeu, és a dir, a la franja costanera sirio-palestina. Allà, pel que ens diuen les fonts, hi havia el costum bastant generalitzat de fer un tipus especial de sacrifici humà, que és el sacrifici de nens. I això què ens ho diu? Home, ens ho diu ni més ni menys que la Bíblia. Fixeu-vos, 2 Reis 23:10. El rei Josías destruyó la hoguera del valle de Ben-Hinnón para que nadie más pudiese sacrificar en el fuego a su hijo o a su hija en honor a Moloch. Moloch no tenim molt clar què és. Hi ha qui diu, és un déu. Hi ha qui diu, no és un déu, és un tipus de sacrifici. Per què? Perquè si us fixeu, per exemple, bàsicament perquè Moloch, com a tal, sí que hi ha algun déu, com per exemple Milcom de Transjordània, però ben bé Moloch, no coneixem cap déu que sigui d'aquesta manera a partir dels textos, no? Per tant, segurament no és ben bé un déu, sinó que és un tipus de sacrifici de nens. Un altre passatge, aquest del profeta Jeremías. Y han construido los altos de Baal para quemar a sus hijos en el fuego, en holocausto, aquí sí, en honor del déu Baal, que aquest és un déu perfectament conegut. Lo que no les mandé ni les dije ni me pasó por la mente. Por tanto, van a venir días, oráculo de Yahvé, en que no se hablará más de Tofet ni del valle de Ben-Hinnón, sino del valle de la Matanza. Veiem que la Bíblia ens està parlant que un costum cananeu és la d'oferir en sacrifici als fills, als nens. I aquest, la Bíblia, òbviament, ens parla del seu context, que és Canaan. Ah, no, perdó, això abans. Aquest fet, aquests sacrificis de nens, es posen en relació amb dos episodis concrets, també molt coneguts. Gènesi 22, quan Déu li demana a Abraham que sacrifiqui el seu primogènit, a Isaac. Per sort, al final no ho ha de fer, però se li demana el sacrifici del primogènit. El següent passatge que us he posat, aquest de 2 Reis 3, no el llegirem, però també veiem un episodi on el rei, el famós rei Mesha de Moab, mata el seu primogènit a dalt de la muralla per aconseguir una victòria militar. Clar, si us fixeu, sempre es fa referència a la figura del primogènit. A partir d'aquí s'arriba a la conclusió que aquestes referències que hem vist al·ludeixen a una pràctica cananea que consistiria en el sacrifici, normalment el déu Baal, del fill primogènit, com a ofrena a Baal. Però no com a fet excepcional, com passava a Mesopotàmia, no, com a fet comú. És norma al món cananeu sacrificar el propi fill primogènit, fill o filla, al déu Baal. I això, que seria originari de la zona de Canaan, s'expandeix, perquè el món cananeu, que és el món típic del segon mil·lenni, té uns hereus, que són els fenicis. Els fenicis no són altra cosa que els cananeus del primer mil·lenni. I com sabem molt bé, els cananeus del primer mil·lenni, és a dir, els fenicis, a partir segurament del segle IX, inicien una diàspora comercial per tot el Mediterrani. I això, entre altres qüestions, què provoca?
Ui, truquen algú. Això provoca la difusió d'idees, de pràctiques, de costums, de rituals, entre ells el ritual del sacrifici del primogènit. Això, en teoria, hauria de ser així, no? Si ho fan a Canaan i s'expandeixen, doncs altres jocs també ho fan. I, curiosament, les fonts clàssiques que ens parlen dels fenicis insisteixen en aquest fet. Efectivament, els fenicis i els púnics es dediquen a matar els seus fills i ens donen molts detalls, detalls que no ens donava la Bíblia. Anem a veure aquest fragment de Clitarc. Diu, los fenicios y sobre todo los cartagineses, cuando desean que suceda alguna cosa importante, prometen que si obtienen aquello que desean, sacrificarán un niño a Cronos. Cronos, òbviament, no és un déu fenici, aquí hi ha una interpretació grega, no? Assimilen el gran déu Baal amb un gran déu grec. De hecho, cerca del lugar hay una estatua de bronce del dios con las manos vueltas a lo alto y dispuesta sobre un brasero, en el cual cae el pequeño. Cuando las llamas muerden el cuerpo, los miembros se contraen y la boca aparenta reír hasta que el cuerpo contraído se consume en el brasero, por lo que esta risa es llamada sarda porque mueren riendo. I aquí no llegirem, però Diodor de Sicília insisteix en aquesta idea, en aquesta mena de robot, d'estàtua de metall, on es posa el nen i a partir d'allà el nen cau a la foguera i es crema en sacrifici cap al déu Baal. I de nou aquí l'arqueologia ens aporta coses molt interessants. En vermell no es veu molt bé, però si us fixeu, a Sardenya, Sicília i al nord d'Àfrica us he marcat uns puntets vermells. Què signifiquen això? Ah, doncs significa alguns, no tots, però alguns dels llocs on ha aparegut un tòfet. Què és un tòfet? Un tòfet és un recinte sagrat que està format bàsicament per urnes que contenen restes cremades de nens. La imatge que teniu aquí és el tòfet, aquest tipus de necròpoli més gran que s'ha trobat, que és el de la ciutat de Cartago. Un tòfet que, a més, rebia un nom, era conegut com el recinte de Tanit. Tanit és l'esposa de Baal Hammon, el gran déu de Cartago. És un recinte, a més, que va tenir una cronologia, un ús molt extens, des del segle VIII, pràcticament des de la seva fundació de la ciutat, fins a la seva destrucció pels romans. Està en funcionament aquest recinte, de grans dimensions, 6.000 metres quadrats, i al seu interior, fixeu-vos, es van trobar 20.000 urnes amb aquest tipus de restes, d'acord? Són urnes d'incineració, però també és veritat que la incineració al món antic no és com ara, era una incineració imperfecta. Per tant, normalment el que feia la incineració era cremar el teixit tou, però els ossos quedaven a l'interior de les tombes. Això què ha permès? Ha permès analitzar el contingut. I s'ha vist, més o menys, que aquestes tombes, això depèn de l'època, perquè us fixeu que estan en funcionament gairebé 8 segles, no? Però depèn en funció, més o menys, en percentatge diríem que la major part de les restes són restes de nens entre 0 i 4 anys, un 60% aproximadament. Un 10% de les urnes contenien restes mixtes, tant d'animals com de nens. I un 30% en funció de l'època, perquè a l'època més tardana gairebé no hi ha restes d'animals, però en promig un 30% contenien restes d'animals només, exclusivament sense restes de nens. Clar, si nosaltres relacionem aquests recintes, aquests tòfets, amb la informació que hem vist abans, la conclusió és clara, no? Tenim aquí la prova física de que efectivament aquella pràctica cananea que després exporten els fenicis es portava a terme, són el lloc on estan enterrades les restes dels nens oferts en sacrifici. A més, tenim que aquestes urnes tenien una superestructura, una estela, i sovint aquesta estela tenia una inscripció. I aquí us he posat algun exemple. Què posaven aquestes inscripcions? Doncs Estela, fixeu-vos, MLK, Moloch, el Moloch de la Bíblia, segurament és aquest MLK, que com que no escriuen les vocals no sabem quines anirien, però segurament és això. Estela, del tipus de sacrifici que ofreció una persona al dios Baal Hammon perquè escuchó el clamor de les seves paraules. Vull mirar la de baix, fixeu-vos l'última. Estela dedicada per al senyor per Baal Hammon en el sacrificio este, de un niño prematuro, varón, hembra, dos fetos íntegros, una res bovina. Son votos que hizo nombre propio, hijo de nombre propio, pues el dios escuchó su clamor. És a dir, estan acompanyades d'inscripcions que en ocasions fan referència efectivament a l'ofrena d'aquests nens. Anem a les interpretacions.
Aquí suposa la interpretació clàssica, que és la que ja us he avançat. La major part dels autors, com Schella, Steiger, Corso, etc., estan d'acord en que efectivament tenim, d'una banda, fonts literàries, d'altra banda, restes arqueològiques que ens parlen de necròpolis amb restes de nens, només. Clar, dos i dos són quatre. Estem davant de, efectivament, la confirmació material de que efectivament el món cananeu i després fenicio púnic portava a terme aquesta pràctica del sacrifici del primogènit. També diuen, en aquest tipus de sacrifici, nosaltres podem identificar, diuen els arqueòlegs i els historiadors, una evolució. En origen, sembla que estem davant d'un sacrifici elitista que únicament practicaven les èlits i que després es democratitza i el passa a practicar tothom. Fixeu-vos que és interessant això, perquè un pensaria, home, no és ben bé una bona idea que es democratitzi això. Sí, perquè des de la perspectiva fenicio-púnica era un honor fer aquest sacrifici. I en principi era un honor que s'havien reservat les elites de les ciutats fenícies i que després la població aconsegueix que s'extengui al conjunt. I això explica també que a mesura que avancem en l'estudi dels tòfets, a mesura que avancem cronològicament, refereixo, hi hagi més incineracions, clar, perquè ara ja hi ha més població que té accés a això. A més, ho veiem també a partir de les inscripcions. En principi, les inscripcions són totes de notables de la ciutat de Cartago i després veiem ja terrissaires, fins i tot lliberts, esclaus, que fan aquestes esteles. Clarament, hi ha una democratització d'aquesta qüestió. Dins d'aquesta visió clàssica, però, hi ha alguns autors, com el que us ho poso aquí, Lanzel o Wagner, que fan una interpretació una mica particular. Diuen, sí, passa això, però nosaltres creiem que això és la forma ritual que se li dona a una pràctica de control de la natalitat. Diu, les ciutats fenícies, que són ciutats que a la diàspora no tant, però en origen són ciutats que tenen un territori limitat, per tant hi ha una tensió entre població i recursos, per controlar l'accés de població, institueixen com a forma ritual l'obligació de fer aquest sacrifici del primogènit. Bueno, és una interpretació que proposen aquests senyors. Però després trobem un altre grup que podem anomenar els negacionistes i que té il·lustres representants, no? La Pepa Gasull, l'Anna Delgado, el Paco Núñez, etc. etc. Què diuen els negacionistes? Diuen mentida. Els fenicis, els púnics, els cananeus no practicaven el sacrifici infantil. En què es basen per dir això? Diuen, qui ens està parlant d'aquest sacrifici infantil? Diu, d'una banda la Bíblia, és a dir, el món hebreu, i d'altra banda els autors clàssics. Per tant, tant Bíblia com autors clàssics, qui són? Els grans enemics dels cananeus i els grans enemics dels fenicis púnics, dels fenicio-púnics. Diu, les notícies ens arriben dels enemics que fan servir aquesta pràctica bàrbara com un mecanisme ideològic per desacreditar-los. La Bíblia, que s'imposa sobre la religió cananea, diu, és una religió bàrbara, que fixeu-vos què fa, que sacrifica nens. D'acord? Diuen aquests autors, no ens en refiem d'això, perquè no són ells mateixos, sinó que són els enemics que ho estan definint. Més arguments que exposen. Diu, és ben curiós, no?, que aquests tòfets hagin aparegut, si us heu fixat el mapa anterior, únicament a la Mediterrània central, quan, teòricament, aquesta pràctica del sacrifici infantil era una pràctica originària de Canaan. A Canaan no s'ha trobat ni un de tòfet. Diu, és molt sospitós que el lloc on s'inventa la cosa no aparegui un tòfet i que els trobem únicament limitats a un sector molt concret de la Mediterrània. Però tenen més dades per anar en contra d'aquesta idea. I l'hem comentat abans, també. Quan s'analitzen els ossos de les urnes, en ocasions es pot comprovar, els experts en antropologia física, que molts d'aquests ossos no fan referència a nens que hagin nascut de veritat, sinó que en realitat són ossos de fetus. I òbviament un fetus no es pot oferir en sacrifici perquè no ha nascut mai viu. D'acord? Tenint tot això en compte, ells ofereixen una proposta alternativa. Diu, els tòfets, que no podem negar que hi són perquè els tenim aquí, en realitat no són el lloc on s'enterren els nens sacrificats. No, serien simplement les necròpolis dels nens petits, els nens que per edat, per la seva immaduresa, encara no formen part del cos cívic. No poden ser enterrats amb la resta de la comunitat, perquè són nens que no han assolit la maduresa i, per tant, els hi reservem un espai a part. Els hi creem aquest tòfet, que seria el lloc on s'enterren els nens que han mort prematurament. La mortalitat infantil, hem de pensar que era espectacular en aquella època.
Per tant, simplement, aquí el que tenim és una necròpoli infantil. Ja està. I què ens queda? Sempre hi ha, sempre que hi ha dues postures antagòniques, hi ha el que intenta posar pau. Exemples, home, són gent important, eh? Sabatino Moscati, Sergio Ribichini, Gregorio del Olmo, que diuen, bé, sacrifici a verlo, haylo, però seria excepcional, perquè cap societat preindustrial es pot permetre el luxe de sacrificar sistemàticament els seus fills. Tenint en compte la mortalitat infantil, seria una mala decisió sacrificar contínuament nens, tenint en compte que molts, a més, ja moririen naturalment. Diu, no es faria això, no té sentit, no té lògica. Ara bé, sí que és cert, i per això us he posat aquest cas d'Eusebi de Cesarea, que tenim la possibilitat d'entendre que aquests sacrificis eren quelcom excepcional. En un moment de màxim perill per la comunitat, potser sí que es feia això. Potser sí que en un moment de màxim perill la comunitat feia un sacrifici excepcional que consistia en l'ofrena de nens per aplacar l'ira dels déus, per aconseguir el seu favor, pel que sigui. Així s'explicaria la consistència, que fonts tan diverses, perquè és difícil que la Bíblia i els autors clàssics es posin d'acord en desacreditar els fenicis, no? Que coincideixin en el mateix fet és complicat. Segurament el que passa és que la Bíblia i els autors clàssics no entenen aquesta pràctica, que els fenicis potser ho feien excepcionalment i ells ho veuen com una pràctica horrible que creu que feien servir sempre, quan en realitat estem davant d'això, d'una cosa que possiblement seria excepcional. Bé, jo ja entenc que ara a vosaltres us agradaria que us digués quina és la bona d'aquestes opcions. No ho faré. No ho faré perquè no em podria manifestar. A mi m'agrada, crec que encaixa millor aquesta tercera. Però també entenc que és la més fàcil, no? O sigui, ni per a ti ni per a mi. Però també és veritat que hi ha dades que semblen suportar això. A mi la negacionista m'agrada perquè ofereix una visió amable del món fenició púnic, però té per mi una feblesa important, que és això que us he comentat. És difícil explicar que, d'acord, les fonts són dels enemics, però que dos enemics tan allunyats com pot ser Clitarc i el redactor bíblic del llibre de Jeremies coincideixin en la idea de que els fenicis fan això, és massa casualitat, no? Podrien haver-se inventat altres maneres d'acreditar-los, però és que s'inventen la mateixa. Segurament hi ha un rerefons darrere d'això, però és un rerefons que no és tan exagerat com, per exemple, el que es defensen els autors, els clàssics, no? Que diuen que era una pràctica continuada. Insisteixo, no té sentit en una ciutat preclàssica instituir una cosa que comportaria inevitablement l'extinció de la comunitat en poc temps, d'acord? I per part meva això és tot, si us sembla. Acabo i obrim el torn de preguntes, però esperem que arribi el company de l'aula amb el micro, perquè si no, no s'ho sentirà i no quedarà gravat. Per tant, si teniu preguntes, que espero que sí, esperem que arribi el micro. En qualsevol cas, sí, està aquí. Moltes gràcies per l'atenció, espero no haver-vos avorrit molt i obrim el torn de paraules. Aixequeu la mà i us portarà el micro per comentar. Si hi ha alguna cosa a comentar, clar. Ningú no s'anima. M'he explicat tan bé que no hi ha cap dubte. Preferiria que no, però bueno. Digue'm. Hola. Me llama la atención cuando sale la lista de materiales que se ofrendan, ¿sí? Que dicen un chai en holocaust, no sé qué, en holocaust. ¿Qué quiere decir? Que se queman. Combustión. Es un sacrificio por combustión, que es una forma, como se deshace el cadáver, es una forma de asegurar el tránsito hacia el sector del más allá. Es básicamente esto. He puesto holocausto porque lo he sacado de una traducción de Del Olmo. En realidad el verbo semítico simplemente dice quemar. Pasa que por estética pues hablamos de sacrificio de holocausto. Pero el original dice sacrificio de combustión, de quema. En una de les primeres imatges que has tret, aquella que estaven amb uns els estaven traient la pell, bueno, sí, vaig. Sí, era el principi. Sí. Ja t'ho dic que segurament no era una...
com es diu això? Un sacrifici, que no ho sí. era, però entremig hi ha uns personatges que estan amb les mans, estan amb les mans així, que vol dir que estaven, si ens ho ha explicat bé el Felip, que jo diria que sí, no? Veus? Amb les mans sí. així, que estaven com morant, no? Ho veus? Els... Sí. Aquests que és que els anaven a pelar? O... No. No, o bé els anaven a pelar o potser eren sacerdots, o saps? Sí, sí, sí. Els personatges del mig? No, no, ja sé què dius. Sí? Sí. No sabem si els anaven a pelar o no, però són enemics, enemics capturats. Aquests són enemics. Sí, no són sacerdots, sí, sí, sí. Però quan tenim sacerdots així representats, no és aquesta tipologia. Però sí, sí, seria genial que fossin sacerdots, perquè si fossin sacerdots em permetria assegurar que estem davant d'un sacrifici humà. Però jo no sé què he dit, perquè ja no me'n recordo. Però el que volia dir és que no podem garantir si això és un sacrifici o una execució, això és el que volia dir. Ja. Sí, sí, sí. No, clar, seria fantàstic que fossin orans, però no, clarament són enemics. Fixa que van escoltats per un soldat al davant i un al darrere. Sí, és a dir, són, no sabem si els van executar, però clarament, o si no els executen, són gent destinada a la deportació. A tu. Ens podries fer 4 cèntims sobre la qüestió de la diferència realment, diferència del que és quan, diguéssim, estàs parlant que tothom fa comparar el món egipci amb el món que hem dit aquí. Llavors, a mi m'agradaria una mica la diferència, sobretot de l'aspecte de la mort, com la veuen, i quin, si fan rituals, quin tipus de rituals, que en tinc desconeixement. Sí, jo sobre la mort en el món egipci preferiria no dir res, bàsicament perquè no sóc expert en món egipci i no voldria, a més, per exemple, tenir el Felip, que segur que explicaria molt millor que jo. En el món mesopotàmic sí que és molt interessant el món de més enllà, i a més és molt semblant després al que tenen el món jueu, el Sheol jueu. I ho tenim molt bé descrit, per exemple, un text molt famós, molt bonic, que és el Descens d'Ishtar a l'Infern, on ens explica com és aquest més enllà. O un altre document literari, que és la mort del rei Urnamma. Del rei Urnamma, el rei de la tercera dinastia d'Ur, el fundador. I són textos molt interessants perquè ens expliquen com, això que ho comentava abans, el món del més enllà, el Pròxim Orient, té moltes característiques a Mesopotàmia, però una d'elles és que és molt democràtic, en el sentit que és horrible per tothom. És una concepció de la mort, com a mínim, no sé com la percebien ells, però per nosaltres molt negativa, perquè no hi ha cap mena de recompensa, ans al contrari. És una vivència fosca, paupèrrima, que només té un bri d'esperança, i és que els teus familiars se'n recordin de tu. Si les teves famílies se'n recorden de tu, t'alimentaran, perquè si no estàs condemnat a això, a menjar fang, a subsistir d'una manera lamentable. En canvi, si els teus tens familiars vius que et recorden, faran un ritual que s'anomena el ritual del Kispum, que consisteix això, en el record, i el record que té una connotació més a més immediata, que és que t'alimentaran. I això és interessant perquè algunes tombes del Pròxim Orient tenen fins i tot una mena de canals perquè es llenci el menjar als morts. Però és l'únic bri d'esperança que hi ha a la mort és aquest, que et recordin els teus vius, perquè, per lo contrari, és un món terrible. Ara, hi ha una cosa pitjor, aquest món del més enllà fosc i depriment, que és no accedir-hi. Per què? Perquè si no accedeixes, estàs condemnat per sempre a vagar com un esperit inquiet pel desert, per això. O sigui, si no tens accés a aquest món fosc, seràs sempre una ànima inquieta, impura, que està frisosa per poder accedir al món de més enllà. I qui és el que no accedeix a aquest món de més enllà? Pues aquell que no has tingut, també, però aquell que no ha tingut un enterrament apropiat, que no se sap com ha mort, que l'ha maltractat i per tant no ha sigut enterrat, aquest tipus. Però sí, és una visió del món que sempre sorprèn molt als alumnes quan els explico, no? Ostres, que trist, que depriment. Bueno, però això també fa que aquestes societats valoressin molt més la vida, perquè jo m'imagino els egipcis desitjant morir-se. Mesopotàmia era al revés, desitjaven viure, perquè el que hi havia més enllà era pitjor. Per tant, és una societat, en el fons, molt vitalista.
No sé si m'he explicat. I si vols, sobre el tema Egipte, li passo un micro al Felip. Els aixovars funeraris? Bona pregunta. Clar, fer la vida més fàcil, en principi no, perquè ja diem que no accedeixes amb res enllà, no? Per tant, potser el missatge de l'aixovar no va dirigit als morts, sinó va dirigit als vius. Si jo m'enterro amb grans joies i tothom veu que m'enterro amb grans joies, estic reforçant el meu estatus i el de la meva família. Jo crec que l'aixovar està més destinat, com el cas mesopotàmic, als vius que als morts. Però això és una interpretació molt meva. No sé si el company podria portar alguna cosa. Bona tarda. Depèn una mica de les èpoques, perquè també a Mesopotàmia, a diferència d'Egipte, que Egipte també és això, és molt més uniforme al llarg de tota la història, a Mesopotàmia tenim el cas que hi ha de les tombes d'Ur, que és un cas excepcional i únic. A l'imperi assiri passa una cosa, a l'època paleobabilònica en passa una altra, vull dir que tampoc no podem uniformitzar-lo tot també amb un sol paquet. Per tant, en el cas de les tombes d'Ur, segurament sí que l'aixovar funerari ajudaria en aquesta vida potser una mica més fàcil, com a mínim per la realesa, i en altres èpoques doncs l'aixovar podria ser que tindria aquest component de repercussió social, no, de cara als vius. Per, no es pot generalitzar en el cas d'Orient. Són diverses civilitzacions, molts milers d'anys, i per tant cada època passa. I tenim poca informació perquè les mencions que ha comentat en Jordi dels textos són dels pocs que n'hi ha. No hi ha massa més, no hi ha massa informació més. Per tant, pot ser que en una època passi una cosa, pugui passar una cosa una mica diferent. Aprofitant que m'he posat a parlar, jo vull disculpar-me primer perquè no he pogut presentar en Jordi, suposo que ha sigut molt modest en la seva presentació. I... No. No? Ah, bueno. En tot cas, només ja que, i a més, ara feia dies que no ens vèiem, no sé si ho he comentat o no, però públicament el vull fer. Ara fa poc ha tret la plaça de professor agregat de l'Autònoma, per tant, ja oficialment, després de molts patís i de molts de llonsis, s'ha constituït dintre de l'Autònoma com el que era abans la plaça de professor titular, doncs ara és agregat, i per tant felicitar-lo perquè de la nostra generació, perquè som més jove, però de la mateixa quinta, diguem-ne, que vam estudiar plegats, és dels pocs que ha aconseguit arribar en aquest grau. Ja no us parlo de, per exemple, en Marc Oriol, que ho ha fet en el cas d'Egiptologia, que no és fàcil ni molt menys, però diguem-ne que té un recorregut més possibilitats de fer-ho. En el cas de la cirurgia és molt, absolutament difícil que una persona de la nostra quinta, de casa nostra, es col·loqui. I em consta que tots els que ho han fet, doncs els ha costat Déu i ajuda, i el cas del Jordi és un exemple, i per tant és un plaer tenir-lo aquí com sempre, a més amb aquest reconeixement oficial de que ja és un professor titular a casa nostra i que a més és conocido en el mundo entero, bueno. Com el nostre company entero. Doncs suposo que la conferència ha anat superbé, com era d'esperar. Agrair-vos també la vostra presència en aquesta i en totes les masterclasses, que acabem en aquesta, el cicle masterclasses s'acaben aquí. Les activitats de l'EPUMA, encara tenim els cursos en marxa, tenim també la cerimònia de cloenda, on anunciarem la nova tongada d'activitats, que ja us anunciarem de cara a... I també tenim algunes altres activitats de l'EPUMA, que són sortides a museus i jaciments. Tenim, aquest diumenge anem a Museu Bíblic de Montserrat, de Tarragona. Tenim la sortida d'Empúries, tenim la sortida de Tarraco, per tant, si algú encara està interessat, sigui o no de l'EPUMA, sapigueu que ens feu un truc a Arquionet i us podeu apuntar. Si no, gràcies a en Jordi, a vosaltres, i fins la propera tongada. Merci. Gràcies.